Cada vegada et veig, cos meu, dormint, pesant, llunyà, no sabent res del que passa de dia. Mal procuro consolar-me del fet de ser covard, creient que tot passa en un món que és diferent del meu. Hi ha qui s'adorm sense pensar en altre negoci que no sigui el seu plaer. Tot i la meva covardia, voldria pedres de paraula contra aquest mur. ¿Te han dicho sobre qué es la pregunta? Sobre la situación, sobre lo que opinamos los madrileños o el resto de españoles sobre la situación política en Cataluña, ¿no? Sí. A mí me parece muy bien y tener todo el derecho de decidir y de intentar ser un país independiente. Pero en el marco actual no es posible. Pero vamos, que si yo fuera catalán, pues también tal vez pensaría como vosotros. Pues mira, la verdad es que a mí me da mucha pena que en España ahora todo el mundo intenta disgregarse cuando yo creo que tenemos que seguir juntos y unir nuestras fuerzas y ir para adelante. Porque ya que encima es difícil la situación de crisis y en la que vivimos, ¿por qué no hay unos valores que nos unan a todos, los principales, y luego ya pues se discutirá nuestras diferencias, pero con una base fuerte, de unión? Que me parece muy bien que todos nos pensemos que venimos de un lugar, ¿no? Con una cultura, unas características específicas, que nos arraiguemos a ellas, que estemos unidos a ellas. Pero la verdad es que me parece que la forma de demostrarlo no tiene que ser separándose del resto de ciudadanos con los que convives. No hace falta armar tanto revuelo por eso. Es un pueblo que tiene derecho a decidir y a mí me parece estupendo. Lo que tengo claro es que si yo me quiero ir de casa de mis padres pueden hacer poco para evitarlo. Si la opinión mayoritaria en Cataluña fuera que se quieren ir, mi opinión es que habría que buscar la forma de aceptar esa opinión, o convencerlos o que se vayan. Pero ahora la legalidad de eso, ni tengo idea ni tampoco me apetece mucho saberlo. Hi ha hagut un problema molt gros durant molt temps, que és que el xup-xup de Catalunya fa uns quants anys que corre després d'aquella sentència històrica del Constitucional tombant l'Estatut. Què passa? Que això des de Madrid i des d'Espanya no s'entén, no se sap veure. Llavors hi ha una manifestació històrica d'un 11 de setembre a Barcelona que des de Madrid s'intenta minimitzar tant com es pot. Allà salten totes les alarmes per alguns, però no per part del govern espanyol. O sigui, el govern espanyol en tot aquest debat va com a mínim un any tard, i va més, però com a mínim un any tard. Per què? Perquè ja no sigues a temps a moltes qüestions. Em sembla que estem d'acord que a Catalunya hi ha un clam que és molt important, que és un clam de la societat, i aquí uns partits polítics hi pugen i el lideren, o l'intenten liderar. Què passa? Que la visió des del govern espanyol és que això és un joc polític, que no té cap mena de recorregut a través de la societat, o que en tot cas aquest recorregut no representa ni molt menys la meitat o més, o potser una mica menys, del que estan parlant els ciutadans. Durant més de 3 hores, Barcelona va ser un clam. El recorregut oficial de la manifestació va quedar desbordat des de bon principi i milers de ciutadans hi van participar sense poder avançar durant una bona estona. Una manifestació que va transcórrer de manera pacífica, sense incidents i on hi havia més estelades que senyeres. Si nuestro proyecto durante décadas ha sido intentar transformar el Estado, España, el Estado español, para que fuera el nuestro, y esto no es posible porque a lo mejor resulta que Cataluña no tiene fuerza suficiente para conseguir eso. Si esto es así,
Lo que tiene que entenderse es que Cataluña necesita un Estado. Cataluña necesita el instrumento de un Estado, porque cualquier nación lo puede llegar a tener. Y Cataluña, el instrumento que significa un Estado, lo necesita. Creo que ese es el clamor de la gente en la calle. I, además, de forma pacífica, democràtica e il·lusionante. O ara, doncs, el que jo et demano, o jo et convocaré un referèndum. Clar, o sigui, una persona que intenta dialogar i que l'altra persona l'únic que fa que dona ultimàtums, o això o res, o això o res. Yo no sé tú, pero yo no he dialogado mai de esta manera, ¿no? Es muy importante explicar también algo que se olvida mucho. La democracia son derechos, claro que sí, pero también son renuncias. Es decir, en una democracia yo tengo que renunciar a cosas. Yo no puedo pretender que todo lo que yo quiera lo tengan que aceptar todos los demás. Y esto ocurre también con el nacionalismo, vale para ellos, solo que ellos no lo aceptan. Ese es el problema que tienen los nacionalismos con la democracia, es que aunque aceptan, por supuesto, las elecciones y que votemos y todo esto, que le dan una importancia a veces completamente fuera de lugar, como en el mal llamado derecho a decidir, pues lo que ocurre es que también tienes que entender que tú no puedes pretender que toda la ciudadanía acepte tu programa máximo. Electoralisme pur i dur. Electoralisme pur i dur, però que estan fent mal a la societat, l'estan trencant, estan dividint la societat en dos, no? Aquells que pensen que sí, aquells que volen continuar vivint dins de Catalunya, dins d'Espanya, dins d'Europa, no? I l'estan trencant per egoisme pur d'ells, electoralisme y portant-nos cap a aquest independentisme que no ens porta enlloc. A mí lo que me preocupa es que en el resto de España da la sensación que los catalanes lo único que quieren es sacar más dinero del gobierno central y que con eso se conforma. Eso es malo. El pensar que sea así es malo porque se les convierte pues no sé, en unos judíos capitalistas que dicen yo te presiono y si me das dinero bajo, llamémosle el índice de presión hacia el gobierno central. Aquest moviment social existeix, és a dir, seria absurd negar-ho. És a dir, hi ha centenars de milers de catalans que avui dia estan convençuts que una Catalunya separada d'Espanya seria més pròspera, seria més feliç, és a dir, és obvi que ho creuen, no? Per això es manifesten, per això fan grans desplegaments d'esperit patriòtic català, perquè estan convençuts d'això. I per què ho estan? Bé, perquè des dels poders públics de la Generalitat, durant dècades s'ha creat aquest clima social amb el sistema educatiu, amb els mitjans de comunicació, amb el món cultural, amb una política de subvencions orientada a generar aquest clima i al final això ha donat el seu fruit, evidentment. Però no és un moviment espontani de baix a dalt, és un moviment que s'ha creat artificialment destinant molts recursos de dalt a baix. La posición más extendida en Madrid, entre los periodistas de Madrid y políticos de Madrid, es que esto, primero, es un capricho organizado de arriba a abajo, es decir, que ha sido Mas y los demás dirigentes políticos los que han convencido a los catalanes de que es mejor independizarse para tapar los recortes, es un poco el esquema normal. Y yo creo que es equivocado, porque en realidad es un error pensar que todo lo que está pasando responde a una estrategia política diseñada de arriba abajo, sino que es al revés, es un montón de gente la que se ha organizado y ha decidido que por un montón de circunstancias pues quiere independizarse de España. Esto no es un capricho de Mas ni de ningún dirigente, esto es una voluntad del pueblo catalán, no es un capricho. Sé que, aunque espero que me perdonen los del partido de Mas no defiende al pueblo catalán, Mas defiende los intereses del capitalismo catalán. El aspecto más importante, más interesante, es ver cómo un pueblo se ha puesto por delante de sus instituciones y de sus partidos políticos, ¿no? Y el que está marcando la hoja de ruta a seguir en este proceso de coger por sus propias manos la soberanía y ejercitarla. Y eso en Madrid no se entiende bien, genera un choque evidente. Tampoco muy distinto al que generan determinados periodistas en Madrid con los enfoques periodísticos que hacen contra Cataluña y que provoca en parte, yo creo, esa sensación de tantos catalanes que quieren irse. Cuando yo discuto sobre esta cuestión con personas con las que yo me relaciono, siempre acabamos en el mismo punto, y es que
me niegan que Cataluña sea una nación, porque desde el momento en que afirmemos o reconozcamos que Cataluña es una nación, automáticamente todo lo demás viene inmediatamente. Y ha sido una serie de errores por parte de las instituciones políticas, sobre todo alrededor del Estatut y de cómo se tira abajo el Estatut en el Tribunal Constitucional, constituido como tercera cámara parlamentaria, donde se mantenía la mayoría anterior antes de que el PP perdiese las elecciones. Eso ha sido lo que ha generado este auge del independentismo, no ha sido ningún liderazgo político. Yo creo que el elemento esencial que se está planteando en Cataluña tiene que ver sobre todo con la vivencia del pueblo catalán en relación con lo que ha sido la marginación y la negación de sus derechos como pueblo en las últimas décadas en concreto. Yo de verdad, estas explicaciones que se hacen en Madrid de que es que los catalanes son un pueblo muy infantil, que se le manipula desde la tele, me parecen muy simples, muy simples. ¿Qué pasa? Que aquí no hay manipulación, aquí no tenemos medios que están dando determinada doctrina, que han generado además una confrontación con Cataluña de manera completamente injusta y además muy contraproducente. Los unionistas son los que más independentistas están provocando en Barcelona. Las relaciones sociales, las relaciones personales, las relaciones de convivencia van a seguir estando. Yo voy a seguir sintiéndome igual de próximo a un madrileño ahora que en una Cataluña independiente. Las relaciones personales no se quebrantan, lo que se quebranta es el sistema político que tenemos, que es perjudicial para ellos y para nosotros. La ruptura realmente no es con Espanya, és con l'Estat espanyol. Des de fa molt temps, molts que creiem en el federalisme com a opció hem desistit ja d'aquesta opció perquè sabem que és impossible, o que seria tan a llarg plaç que pràcticament és impossible, no? Jo soc dels 1,5 milions de persones noves que s'apunten a la independència. Per posar-te un exemple, deia aquesta xifra perquè crec que és aproximadament el que ha crescut en un any i mig, ¿no? Si realmente España hubiera cambiado, si hubiera podido llegar a acuerdos, porque desde la parte catalana, los catalanes siempre han tenido voluntad de diálogo, de reformar España, de intentar que sus aspiraciones encajaran dentro del Estado español con el resto de pueblos españoles, y no ha habido manera. Y realmente se comprobó pues con la sentencia del Estatut que nos dijeron que en España no se cabe como queréis ser. Quan algú enceta una tercera via li diuen no. Quan algú enceta, Sánchez Camacho enceta la possibilitat de tornar a parlar del dèficit fiscal, diuen no, el dia següent. O sigui, esclar, hi ha un moment que van tancant totes les sortides i clar, la gent es pregunta quina solució hi ha si no és aquesta. Pues yo estoy triste porque yo me he formado en la universidad en Barcelona, cuando era una ciudad más abierta, y cuando llegué a Barcelona en los años 60 encontré un pueblo muy abierto, y fui acogido, y entonces yo como español estoy triste de que los catalanes quieran separarse de nosotros. ¿Qué porcentaje sería necesario? ¿El 51 sería suficiente? Pues a lo mejor no. Ahora, yo tengo claro que si sale un 10% a favor de la independencia no hay caso, y si sale un 90% sí hay caso. Todos los puntos intermedios los tendrá que decidir otro, y me alegro de no ser yo. Por supuesto está muy politizado, que la población no tiene tanto conflicto como lo tienen los políticos, y que creo que se debería consultar a toda España sobre muchas cosas, no solamente la Constitución, la independencia. Hombre, la independencia a mí francamente me parece que se ha manipulado. O sea, yo creo que a lo mejor lo que se necesita es actualizar un poco más los textos que nos están supuestamente gobernando a todos. Yo en principio estoy a favor de saber lo que piensa la gente. Si lo que piensa la gente es una cosa y no nos gusta lo que piensan, el no saberlo no va a ser la solución al problema. Que los españoles decidimos que si Cataluña quiere ser independiente, sea independiente con todas sus consecuencias. Pues para adelante y al toro, que es una mona. Opinión desde Canarias poca, o sea que me da exactamente lo mismo lo que hagan, sí o no, me da exactamente igual. Yo creo que, no sé, no puedo hablar mucho porque no estoy viviendo allí y no soy de allí, pero creo que perderían las dos partes, tanto España como Cataluña por su parte. No creo que afectaría. Tanto Cataluña como el resto de España pueden ser, ellos mismos se pueden financiar bien y demás. Yo creo que no afectaría para nada. Socialmente yo pienso que no tiene por qué afectar de modo negativo. Es cuestión de cómo se encaucen las cosas,
con normalidad y luego se pueden mantener relaciones perfectamente, no tiene por qué haber una ruptura absoluta. No sé, no hay que llevarlo al dramatismo. Todo eso solo ha servido para dividir a la gente en Cataluña, para enfrentar a la gente en Cataluña y en otros lugares de nuestro país, para engañar a la sociedad catalana y para generar frustración en el futuro. Y lo que no podemos discutir, no podemos dialogar, es sobre la unidad de España, porque la unidad de España no es algo que nos pertenezca a nosotros, es algo que hemos heredado de muchas generaciones anteriores y que tenemos que transmitir a muchas generaciones anteriores. No es que no queramos hablar de la consulta, es que no podemos hablar de la Constitució espanyola consagra la unitat indivisible de la nació espanyola i la sobirania dipositada en el poble espanyol al seu conjunt. Per tant, una part d'Espanya no pot autodeterminar-se sense una vulneració de la Constitució. Sí, la Constitución se consideró un tabú inamovible que era imposible de tocar y de repente lo tocamos en verano, en secreto, de mala manera, sin referéndum y a toda velocidad. Al final es evidente que la Constitución se puede tocar, claro que se puede, solo falta que los que tienen la llave la usen. La sobirania recau en el poble, és el poble que ha de decidir si realment canviem la Constitució i fem possible un referèndum per l'autodeterminació, però la nostra Constitució no permet, o sigui, em diu ben clar l'article 1 i l'article 2 que Espanya és indissoluble. Es verdad que no existe en la legislación algo que permita a los catalanes votar unilateralmente, pero que el hecho de que eso exista no significa que no se pueda hacer, y el hecho de que eso exista no es la salida, que algo esté prohibido y que se vaya a mantener por la prohibición durante mucho tiempo, solo enquista el problema, no lo soluciona. I el que ens ha donat la Constitució i els Estatuts d'Autonomia és immens, no? I jo penso que, jo sempre dic que la Constitució l'hem de, ja que té 38 anys, no? La Constitució l'hem de valorar doncs, per lo que és, no? Una noia, si jo la comparés amb una persona, és una persona jove, no? Només té 38 anys, no? Hi ha altres països com els Estats Units que tenen una Constitució que té 200 anys i encara és vàlida, no? Però no hi ha un nacionalisme espanyol identitari, no existeix. Això podia existir en l'època del Franco, però no existeix. Vull dir, aquest nacionalisme espanyol d'identitat no existeix, al contrari. La nació espanyola que dibuixa la Constitució del 78 és una nació plural, que admet que a Catalunya el català sigui oficial i el gallec a Galícia i el basc al País Basc, que ha reconegut la foralitat de Navarra i del País Basc, que a Catalunya li ha donat el nivell d'autogovern més alt de la seva història. Per tant, vull dir, un nacionalisme identitari espanyol simplement és inexistent. Este nacionalismo radical y excluyente españolista que está reflejado en la Constitución, en ese artículo de la Constitución, que por cierto fue impuesto por la cúpula militar franquista y que es asumido de forma implícita unas veces y explícita otras por la gran mayoría de la comunis opinio, de la opinión común de política y social. Aquí hi ha un altre tema. Els grans poders de l'Estat tenen por a consultar depèn de què. Tenen molta por. Els hi fa por. O sigui, unes eleccions creuen que són suficients per poder anar tirant i per poder anar governant amb una Constitució que és insalvable, que no té res, amb un Tribunal Constitucional que òbviament és seu, perquè els càrrecs són excàrrecs polítics, són jutges vinculats d'una manera flagrant amb cadascun dels partits polítics. Llavors, vulguis o no, és el xiringuito de dos, amb un bipartidisme que ha existit durant dècades a Espanya i que ara això es comença a trencar. Però això es comença a trencar a favor d'alguns partits que també s'apunten a aquest carro. Entonces es una concepción lerrousista de la política en relación con el tema nacional que afirma que existen verdades eternas, cuáles son la unidad indisoluble e indivisible de España afirmada en la Constitución y que antes, hace unas décadas, era la de la España una grande y libre de Franco. Algo muy parecido. Vamos a proponer a Rajoy y a Mas que se dejen de reproches y que se pongan a trabajar, a negociar y a reformar la Constitución espanyola para que tengamos de una vez por todas una Espanya federal. Vist que els independentistes ja han abandonat el dret a decidir i només volen parlar de com arriben a la independència, doncs nosaltres els expliquem com volem arribar a l'estat federal. I com volem arribar a l'estat federal? A través d'una reforma constitucional que faci d'Espanya un estat federal que resolgui o intenti resoldre els problemes que nosaltres hem vist des de la perspectiva catalana, les famoses 4 R's, y que els ciutadans puguin votar. La solución
solución creo que pasa por una solución federal que sea sincera y creíble. Vamos a ver, Cataluña debe decidir cómo quiere estar, si quiere estar dentro de España o fuera de España, o cómo quiere relacionarse con España. Esto lo tiene que decidir el pueblo catalán. Poner modelos a priorísticos de que si federalismo, que es un modelo ya dibujado a priori, al que se debe uno, digamos, atener, pues no, yo creo que la propia dinámica histórica de los acontecimientos es la que determinará en cada momento si el pueblo catalán se le deja, cosa que dudo. Lo primero que tendrían que decir es en qué consiste, porque salvo el adjetivo de federalista que le han puesto, pues nadie sabe muy bien en qué consiste ni en qué se diferencia de la propuesta autonómica hoy existente con 2 retoques. Es decir, ¿tiene algún cambio mínimamente cuantitativo, mínimamente importante, o cualitativo, siquiera sea mínimo? Pues nadie lo sabe. El problema es que para una reforma federal de la Constitución hace falta no solo al PSOE sino al PP. Es imposible hacer una reforma constitucional en la que no esté el PP. Entonces, a la hora de plantearse qué reforma se puede hacer, no hay que mirar solo al PSOE. El PSOE dice estar dispuesto a cambiar la Constitución, yo creo que estaría dispuesto a hacer un marco distinto, pero es imposible que lo haga unilateralmente, por mucho que cambien las elecciones. Hacen falta mayorías muy cualificadas para modificar la Constitución. Y eso obliga a que pase sí o sí por la derecha. Es la derecha española quien tiene la llave de qué se puede hacer con la Constitución y qué marco se puede buscar para que Cataluña esté integrada dentro de España de una manera diferente, en la cual los catalanes mayoritariamente estén convencidos de que es mejor quedarse. En termes jurídics i constitucionals, el que s'està fent a Escòcia, és a dir, que hi ha hagut una negociació entre el govern britànic i el govern escocès, que en llenguatge espanyol seria el govern autonòmic escocès, no? Doncs hi ha hagut una negociació per fer aquesta consulta i s'ha pactat tot. S'ha pactat la pregunta, s'ha pactat la data, s'ha pactat com s'organitzaria la consulta, el cens, s'ha pactat fins i tot l'organització del debat públic, quina informació s'ha de donar al ciutadà, és a dir, tot s'ha pactat. Això s'ha fet dintre de l'ordre constitucional britànic, amb un respecte escrupolós a la Constitució britànica, que per cert no està escrita, vostè sap, a la Constitució britànica i a l'ordre legal del Regne Unit. És a dir, a l'Àlex Salmond, que seria l'Artur Mas escocès, no se li ha passat pel cap vulnerar la ley. Claro, en Inglaterra se ha asumido que la manera es que los escoceses voten, y en Cataluña, en España y con Cataluña, la estrategia es no se puede votar. Yo creo que es un error. No hay ningún argumento democrático para decir que algo no se puede votar. It is the voters of Scotland who'll decide, thanks to an agreement which transfers the legal power to hold a referendum from the Parliament in Westminster to the Parliament in Edinburgh. The two men have agreed on a simple yes-no vote on independence. No other question will be asked. And they've agreed that it must be held before December 2014. Well, I don't want to rip anything up. We're not in the business of ripping things up. We're in the business of developing a new relationship between the peoples of these islands. I think a more beneficial and independent and equal relationship. I want to be the Prime Minister that keeps the United Kingdom together, but I believe in showing respect to people in Scotland. The people of Scotland voted for a party that wanted to have a referendum on independence. I've made sure, showing them respect, that we can have that referendum. Yes. 114,148. No, 139,788. El primer ministre britànic és un polític que abans de tot és demòcrata. Vull dir, ho ha dit tota la vida. Ell sempre ha dit que hagués estat contraproduent vetar un vot als escocesos, quan els escocesos democràticament han escollit partits que han recolzat aquest referèndum. I sempre ha dit que ell està en contra de la independència d'Escòcia, però ell no està en contra de la democràcia. Una altra qüestió que jo penso que és important és que el Regne Unit és una unió de nacions, i això no ho qüestiona ningú. És a dir, el primer ministre britànic, David Cameron, un conservador nacionalista anglès / britànic, en cap moment qüestiona que Escòcia sigui una nació. I ell es dirigeix al primer ministre d'Escòcia
a l'Àlex Salmond, que és independentista, com el cap del govern d'Escòcia o de la nació escocesa. I fa servir la paraula nació i a ningú li cauen els anells, ningú es posa nerviós. I insisteixo, i ho diu un primer ministre que és conservador i és molt patriòtic. La gran trampa política que es va crear a l'estat espanyol, que és l'estat de les autonomies, aquí no existeix. Aquí no hi ha un cafè per a tots amb entitats administratives artificials. Scotland was an independent country until 1707. It became an independent country about 10th, 11th century and was independent until 1707. It ceased to be independent not because of it failed in battle. This was not, as in Catalonia, 1714, but was a treaty of union between England and Scotland. England had tried to conquer Scotland on many occasions and indeed had failed. But if it had been conquered, then its institutions of law, of education, of religion, of local government, of culture, of identity would have been swept away, just as they were in Wales. And Wales effectively became a colony of England. Ireland became a colony of England. In 1979, we had a vote in Scotland about setting up a very kind of minor parliament and assembly. And what happened then was the then Conservative government said, if you vote no, we will give you a better parliament with more powers. We will devolve more important powers to you. What happened was we didn't vote in favour of that assembly in 1979. The Conservative Party then said, after a no vote, they said, we're not giving you the parliament. We're not devolving any powers. So we had 18 years of Margaret Thatcher. We had 20 years when we sat without a parliament, when we could have had one, because we accepted their promises were real. The fact is that I don't believe any of the UK parties will devolve serious powers to Scotland because in the past they've failed to do so even though they've promised. So I don't believe their promises. So in Scotland we have a Scottish Parliament. We don't have a federal system as they might have in the US or Germany or Canada. We have a devolved system whereby Westminster is still the sovereign parliament, but it passes power down to Scotland and Wales and Northern Ireland. So here in Scotland we have a budget which is currently given to us by Westminster, which we can spend on health, on education, on transportation, on the environment, and we can decide and pass laws on a whole range of issues. But at the moment, Westminster still looks after defence, foreign affairs, welfare policy, pensions, and most tax levying is still decided at Westminster. In their view, it seems to be that it's better that we're ruled by London and that we only take some decisions about the interests of Scotland here and other decisions, bigger decisions sometimes about going to war or welfare or taxation or economic policy should be decided by other people. Frankly, I think that's a strange and illogical argument, but that's the one they seem to make. Una de les grans diferències entre el que aquí en diuen la devolution, que seria el retorn de competències, de poders als governs regionals, és molt diferent del que s'ha fet a Espanya amb l'estat de les autonomies. Aquí quan s'ha fet la devolution, quan es transfereix un poder, es transfereix al 100%. És a dir, no ens podem trobar amb una competència transferida al govern escocès i que després les lleis que aprovi el Parlament d'Edimburg siguin rebatudes pel Parlament de Londres i qüestionades i fins i tot retirades, com ha passat a Catalunya amb lleis relacionades amb l'educació o amb lleis com el mateix Estatut. És un debat econòmic. És a dir, el debat és molt senzill. Bàsicament el que es demana és que tot el que no es decideixi a Brussel·les es decideixi a Edimburg en comptes de decidir-se a Londres. Això l'equivalent en català, en Catalunya seria tot allò que no es decideix a Brussel·les en comptes de decidir a Madrid, que es decideix a Barcelona. Perquè, de fet, és això la independència, que la independència pràctica d'avui en dia. No té cap mena de sentit de parlar d'independència total i absoluta, perquè no existeix. Llavors, el que s'ha de parlar és d'una mena de relació amb Brussel·les on aquelles decisions que no es prenguin a Brussel·les les prenguin aquells que han estat escollits directament pel poble de Catalunya i que representen el poble de Catalunya. En el cas escocès seria això també. If the Scots, or indeed the Welsh, or indeed the Northern Irish, wished to secede, they had the right to do that. And that is a major difference of law, but it's also a difference of political mentality in terms of how we
relate to the rest of the United Kingdom? Who is the nation? The Spanish nation or the Catalan nation? To us, we have no problem in seeing Catalonia as a nation. Of course it's a nation. But there is that whole mentality again. It's the one nation, you know, una libre grande, I mean, you know, that mentality. We went to Artur Mas's rally, and that was a quite striking and memorable experience. I've been going to Barcelona for some years, and so I've seen the yellow and red flags a lot over the years. I'm also aware of how much the support for independence spiked in 2012 after that massive march. It does affect you a lot, so you do need to vote, and it would be good if everybody could vote for it, yeah. It's fair play to the people of Catalonia and Barcelona to go ahead and do it. Why not? Yeah, you should. Any group of people who want to self-determine themselves should have the right to do that, and they shouldn't need to seek permission. I think you probably should be able to. Like, everyone should really be able to, and if Scotland can, then everyone else who wants to should be able to do it as well. Because I mean, it's only fair. I mean, we all live on the same planet, so we should all actually have to follow the same rules. Yes, I can understand people wanting to have more autonomy, but I'm not particularly a nationalist in that way. I can understand nationalist movements to a certain extent, but there's always it gets a bit nationalist, can get a bit right-wing, get a bit, I live in London, I like multiculturalism. It's an internationalism, not nationalism. Really, and I think kind of breaking apart is more, you achieve less. You may achieve more for a small group of people, but you're not going to achieve a lot for a large group of people, and there are bigger problems in the rest of Spain that need to be considered as well. The situation that we will be asked to vote on, which is should the UK come in or out of the EC. We all have different things. We have what the heart says, and what the head says. Okay, now. And I'm sure in Spain, the heart says you should be separate. Maybe the head says you should stay together as a unit. And I think that is exactly the same in Scotland. If there's a strong popular movement and there's sort of the political kind of context and situation to support a move to independence, it seems like that's something that perhaps should happen, again, just sort of respecting people's right to self-determine. On the other hand, that's a very difficult concept because, then what does the future of Europe look like? You can imagine that lots of countries begin to fragment and splinter into lots of tiny groups, and this might have some very good benefits, and it might have some that are less good, and it's probably quite a complicated affair, but of course the people should have the right to decide. La democracia española es una democracia de muy baja calidad. Yo creo que es una democracia, aquí se vota, pero las democracias no son todas iguales. Hay democracias más elaboradas, democracias más avanzadas y democracias menos avanzadas, y la nuestra no es de las más avanzadas de Europa. Y en el caso de los referéndums existe un miedo, además, con argumentos muy viejos, ¿no? Esto de llevábamos a populismos preguntando a la gente, o el referéndum es el fracaso de la política, pudiendo decidir las élites cómo permitimos a la gente, son argumentos muy viejos. Son los mismos argumentos que se daban en el siglo XIX o en el XX al principio de por qué en España no estábamos preparados para la democracia. Los argumentos que se utilizan para eliminar la democracia o para reducir la democracia cambian muy poquito. Avanzan porque determinadas cosas ya se consienten. Venga, sí, vamos a asumir que cada 4 años se vota. Pero esto no es el fin de la democracia, ni es la última democracia posible. No se acaba la historia con una votación cada 4 años o cada 5 años para elegir un parlamento. People basically vote once every 4 years, 5 years, whatever, and at the end, they can hold their thumbs up or down, but basically that's the only means of influence they have. They can send the politicians back to do their job, or they can ask for a new lot to do their job. In direct democracy,
public participation goes beyond that in the sense that the people themselves can take decisions on substantial issues. So it's not just electing representatives, but also making decisions. Jo crec que una de les coses molt interessants que té el sistema suís és fer implicar la població al màxim. Això és, si tu vols que la gent se senti implicada, se senti important, fes-la més participativa. It works differently on different levels because we have direct democratic instruments on the community level, on the cantonal level, and on the federal level. So basically we vote 4 to 5 times per year. It's going to be another vote soon. And that can be either an initiative, it can be a referendum, or it is a constitutional change that has been suggested by Parliament. Now initiatives that is started by the people collecting signatures, 100,000 signatures. Referenda usually refer to a federal statute that has been adopted, and then you have 100 days to collect a certain amount of signatures against, and then it will be put to the people. És unes votacions més properes, més variades, i hi ha molt més canvi de vot, en el sentit de que tu no votes especialment a un partit, que sí, pots tenir realment una preferència per un partit en concret, però votes per les idees, votes pels conceptes. In Switzerland, politicians say, we do our job as well as we can, then we put it to the people take a decision, hopefully they will follow what we suggest. If they don't follow what we suggest, that doesn't mean we have to step down, but we will try to implement the people's decisions. Les lleis són les que s'han d'adaptar a la societat, no la societat adaptar-se a una llei. I això realment, que t'ho diu un suís, ho té claríssim, no? Una Constitució és un tros de paper. I feel that sometimes the actual historical tradition of direct democracy is a bit overstressed, and that leads us to the mythological component. You know, in the Swiss self-perception, this has been a people of farmers who fended for themselves against kings and emperors from the outside, and they always were very democratic. Quan tu els dius, no, és que 3 de cada 4 catalans voldrien votar i no ens deixen, els hi sobta molt, els hi costa molt de creure. Switzerland is not, you know, a state that seems to be sort of established by linguistic or historical or geographic limits. So I think actually the fact that democracy is so strongly established is one of the aspects that hold the Swiss people together. La Suisse est un pays aux 4 langues nationales, le français, l'allemand, l'italien et le romanche. Je crois que ça serait totalement inimaginable de penser que le gouvernement central bernois puisse édicter des recommandations quant à la langue utilisée dans les classes primaires, enfantines et au collège dans les autres cantons. I malgrat que els romanys són uns pocs milers de parlants, qualsevol persona que parli romanys es pot dirigir a les institucions en el seu idioma i és resposta en aquest idioma. Quan tu els expliques que l'estat espanyol, malgrat ser un estat de les autonomies, això no es pot fer, els estranya molt, i en canvi és una cosa que sí que fa que qualsevol persona que visqui on visqui de Suïssa, pel simple fet de tenir aquesta possibilitat, doncs se senten suïssos tots ells. L'Espagne a des communautés autonomes, mais ces communautés autonomes ne peuvent pas être comparées aux cantons qui sont des républiques indépendantes qui se sont associées dans une confédération suisse. C'est vrai que maintenant il y a de plus en plus de pouvoirs centralisateurs, mais ça n'a absolument rien à voir avec la configuration institutionnelle de l'Espagne, qui est un pays quand même qui a été très marqué par les régimes antérieurs, des régimes très autoritaires, et c'est la raison pour laquelle on peut se demander aujourd'hui, vu l'opposition très forte des dirigeants espagnols, de permettre à la Catalogne de voter si l'Espagne est effectivement une démocratie. Que si realment la societat suïssa votés una cosa que en aquells moments dintre de la Constitució no hi cabés i que fos realment una gran majoria de suïssos els que ho volguessin, ells trobarien la manera de poder-ho votar i poder-ho aprovar. But there have been a number of initiatives recently that were problematic from a human rights point of view. Everyone has heard about the ban on minarets,
the expulsion of foreigners that have been convicted of a crime. So some of these initiatives are rather problematic if you consider the European Convention on Human Rights, the Covenant, the International Covenant on Civil and Political Rights. But the violation of human rights as such is not a reason for an initiative to be invalid. And it has to be kept in mind that in Switzerland it is Parliament which decides whether an initiative is valid or not. It's not a constitutional court. It's Parliament, and in Parliament political considerations tend to be at least as important as legal considerations. And there is a maxim that, in doubt we will rule in favor of the people, in dubio pro populo. So if they're not too sure whether initiative is valid, they say, well, let's put it to a vote. Je pense qu'il y a une responsabilité politique pour chaque politicien, mais pour chaque citoyen, d'évoluer vers la démocratie. Et ce qui est en train de se passer en Catalogne, de mon point de vue, c'est vraiment une sorte, je l'ai appelé dans un article, une révolution poétique, mais c'est une révolution très forte pour marquer le besoin des gens de voter, de décider. Et je crois que chaque homme, chaque citoyen européen, parce que nous nous inscrivons dans le champ de la démocratie, doit pouvoir accepter l'idée que le peuple catalan, la nation catalane, puisse décider de son destin. Et ce qui se passe aujourd'hui, je crois que c'est exemplaire pour la lutte en faveur de la démocratie. Et je crois que cette lutte-là, c'est une lutte quotidienne. Et le peuple catalan nous donne un exemple d'une volonté qui vient de la base, de la société civile, et qui traverse toutes les couches politiques. Donc c'est une responsabilité de chaque citoyen, de chaque homme politique, d'assumer le droit de décider des Catalans. Well, I think it's always difficult to address these issues from a purely legal point of view. You can say legalistic, because if you just focus on the law, it's usually very clear, As I said, constitutions usually don't provide for dissolution of a state. That's not their purpose. Politically, it's a different matter, and I think it is primarily a political task of both the central government and the respective regional government to come to a solution. Europa fins ara, en general, ha mantingut una actitud que es podria qualificar com d'exquisida neutralitat. És a dir, no ha donat suport, sens dubte, a la celebració d'una consulta, però tampoc s'hi ha oposat ni ha desqualificat l'actitud majoritària del Parlament de Catalunya, per exemple. Democràticament, fixem-nos en una cosa que per mi és fonamental. Ningú a Europa mai, amb una certa, per dir-ho així, autoritat, ha dit que Catalunya no pogués votar. El que hi ha hagut és un debat sobre les conseqüències d'un eventual resultat favorable a la independència de Catalunya. Des de les institucions europees, qualsevol moviment de desintegració interna d'un estat membre es veu amb preocupació i amb moltíssima inquietud. No hi ha cap voluntat de ser complaent amb aquest tipus de moviments, tot el contrari. A Europa, de problemes actualment en té molts. Estem sortint de la pitjor crisi econòmica que ha conegut el continent des de la postguerra de la Segona Guerra Mundial. I, per tant, afegir un contenciós a una agenda que ja en té molts, doncs no és mai benvingut. I, a més, si a això li afegim aquesta tendència natural gairebé genètica dels diplomàtics d'aferrar-se a l'statu quo, doncs bé, us podeu imaginar que no hi ha aquesta apetència, per així dir-ho, a complicar-se més l'agenda. La Unió Europea és una construcció jurídica i política i econòmica que està feta de blocs, no? És com un edifici que té blocs que el constitueixen. I aquests blocs o aquests maons que fan l'edifici són els estats membres. Espanya, França, Itàlia, Dinamarca, Suècia. Això són els blocs que constitueixen l'edifici.
Si un d'aquests blocs es descomposa internament, tot l'edifici trontolla. Dit això, com deia, l'actitud europea en general és d'aquesta recança inicial seguida després per l'acceptació pragmàtica d'una realitat i adaptar-s'hi per integrar aquesta diferència, aquest canvi. Aquesta és la dinàmica a què ens té acostumada la Unió Europea i que estic convençut seria la que s'aplicaria a Catalunya. El que Europa sempre ha dit és que aquest és un tema intern de l'estat espanyol, no hi ha, per dir-ho així, una demanda formal, no és com en el cas d'Escòcia, en què hi havia l'acord entre el govern escocès i el govern britànic, en què si hi havia un resultat al referèndum que digués que sí, començava un procés de mecanisme. Europa deia, si aquest és el resultat del referèndum, nosaltres tenim la maquinària a punt per començar a procedir a la negociació. En el cas de Catalunya no hi és aquesta situació. Per tant, de moment hi ha una voluntat, les enquestes diuen, les manifestacions expressen, però no hi ha una demanda formal, no hi ha un mandat explícit. Per tant, Europa diu, de moment, jo no tinc per què posicionar-me sobre un tema que no m'ha arribat a la taula. Jo li puc dir, perquè he estat molts anys a les institucions europees, i aquests darrers anys en particular, que no s'entén com el govern espanyol ha gestionat aquesta situació política amb Catalunya. El Financial Times, que si alguna cosa no és sospitosa és, per dir-ho així, de massa radical i d'esquerres, ho ha dit molt clar. Escolti, assenyala directament el senyor Rajoy com a responsable d'aquest problema que s'ha generat a Catalunya. És a dir, no és que Catalunya, per dir-ho així, s'hagi begut l'enteniment, és que vostè ha fet tot el possible, senyor Rajoy, perquè Catalunya estigui així. Per tant, vostè és el responsable també de desactivar això. Per exemple, després del 9-N, tenim el The Economist que fa una portada on hi posa Let Catalonia Vote, o Bloomberg que fa un editorial demanant explícitament un referèndum vinculant tal com ha fet Escòcia. El que sí voldria a la Unió Europea, i ho fa saber discretament, és que hi hagués més diàleg polític, una mica en la línia de la resolució que va aprovar el Parlament danès recentment. I quan ens diu dialogueu, òbviament el missatge no va tan destinat a la part catalana, sinó a la part espanyola, que és qui no vol seure's a negociar en cap circumstància i sota cap concepte. Una Catalunya separada d'Espanya, fora de la Unió Europea, fora de l'euro i fora de tot, de Nacions Unides, de tot, seria, com li deia, una espècie d'estat captaire que aniria pel món com un espectre i que ningú el respectaria, seria una cosa marginal. Dir que Catalunya, que ja és part d'aquesta Unió Europea, en pot sortir és una aberració tenint en compte l'experiència. A més, d'un punt de vista jurídic, la sortida d'un territori de la Unió Europea no està prevista en els tractats. Caldria fer una interpretació en aquest sentit i ho veig extremadament difícil. Aquesta qüestió us heu de fixar també que en el debat escocès-britànic gairebé ni se'n va parlar. Es va deixar de banda, perquè era una obvietat tant per les autoritats britàniques com pels partits a Escòcia. I era tan obvi que fins i tot van pactar un full de ruta perquè hi hagués un encaix gairebé automàtic d'una Escòcia independent, si hagués triomfat el sí al referèndum, en la Unió Europea. És absurd imaginar, i si fóssim com Dinamarca, i si fóssim com Holanda, i si fóssim com Suïssa, és que això no forma part de la realitat. Els tractats internacionals no són prou clars. Llavors aquí estem amb el tema de sempre, que és la lectura que en vulguis fer tu d'una llei. I a partir d'aquí necessites un jutge que ho faci, un polític no ho pot fer-ho. Tu ets un ciutadà europeu, si tu ets un ciutadà europeu de cop i volta en quedes exclòs. Per què? Per un tema de sobirania. Això no hi ha lloc que et digui que sí ni que no. La solució europea sempre ha sigut molt pragmàtica i, per exemple, en la reunificació alemanya, que no estava prevista, doncs en 24 hores es va adaptar a una realitat canviant i, per tant, res no fa pensar que amb Escòcia o amb Catalunya hauria de ser diferent. La qüestió no és si surt, que jo crec que això està fet, sinó és el temps per la tornada a entrar, que va des de mai, segons l'expressió famosa d'un ministre espanyol que va dir que estaria perdut a les galàxies, fins a l'opció escocesa, que era reduir aquest termini de fora pràcticament a un nanosegon, a zero. Je crois que la Catalogne aujourd'hui est déjà à l'intérieur de l'ensemble européen et que je pense et j'espère que les pays européens auront à cœur d'accepter immédiatement la Catalogne à l'intérieur de l'Europe.
Fixeu-vos només quina és la realitat avui d'aquesta Unió Europea, on un bon grapat d'estats membres ni existien fa 25 o 30 anys. I avui no només existeixen, sinó que són membres de la Unió Europea, seuen a taula en peu d'igualtat amb els estats com l'estat espanyol, són membres de la zona euro, us estic parlant, per exemple, de Croàcia, d'Eslovènia, de les 3 repúbliques bàltiques, República Txeca i Eslovàquia, l'Alemanya reunificada. Europa és una realitat exitosa perquè s'ha adaptat d'una forma dinàmica, constant, als canvis geopolítics que han tingut lloc al continent. I aquesta és la gran conquesta del projecte europeu. Ara, l'escenari d'una Catalunya fora de la Unió Europea és un canvi radical i que et deixa en una situació incerta, d'una banda, i molt pitjor. Jo no m'imagino una Catalunya fora de la Unió Europea. Seria una Catalunya que és fora i que aspiraria a entrar a la Unió Europea, almenys segons els paràmetres de tots els actors que jo veig que actuen a Catalunya. No n'hi ha cap que propugni que es quedi una Catalunya fora de la Unió Europea. Seria una anomalia, no sé si històrica, però una anomalia clara i un perjudici clar per Catalunya. Aquest escenari hipotètic seria en detriment de tots els interessos, dels interessos catalans, espanyols, sens dubte, els primers, i de la Unió Europea com a tal, de les empreses, de les més de 5.000 empreses estrangeres que estan instal·lades a Catalunya, de la lliure circulació, de la llibertat d'establiment. Per tant, tothom hi sortiria perdent. Ha estat el ministre espanyol d'Exteriors, José Manuel García Margallo, qui ha convidat el seu homòleg danès a deixar clar que aquest país no discuteix la posició de Madrid. Aquesta és la seqüència dels fets. I understand there has been some misinterpretation about the debate we had in the Danish parliament. Denmark and the vast majority in the Danish parliament and the Danish government of course don't want to interfere at all in this question in Spain. This is a question which should be solved by the Spanish people, and of course that goes without saying, according to the Spanish constitution. That's it. Okay. Thank you. Thank you. Thank you very much. Yeah, no problem. This is, Thank you. And this is the truth. This is the truth. I know. Bueno, acaban de oír de ustedes las declaraciones del ministro de Asuntos Exteriores danés. En política, en la vida, hay cosas que se pueden hacer y cosas que no se pueden hacer. Bueno, és la seva actitud del ministre García Margallo, que és molt actiu i molt el que et deia, no? Sempre amb una exposició oberta, etc. No? Quan hi ha qualsevol element que surt que considera favorable al cantó sobiranista, ell actua per intentar que aquesta persona rectifiqui, matisi o posi en context allò que ha dit. Bueno, perquè el govern de la Generalitat està fent una campanya internacional, no? Perquè els interessa internacionalitzar el tema, i el ministre Margallo, com a ministre que és de totes les ambaixades d'Espanya, que representen Espanya en el món, han d'estar informades per, si tenen mitjans de comunicació, qualsevol persona que pregunti, simplement. Han d'estar informades les ambaixades, són les representants d'Espanya. Com escrivia el The Economist l'octubre del 2012, quan el ministre Margallo va amenaçar de vetar Escòcia i la seva entrada a la Unió Europea, doncs el ministre Margallo va dir aquestes declaracions. El The Economist, després de fer un article analitzant la versemblança d'aquesta amenaça, va acabar concloent que una Espanya cada vegada més arruïnada, superendeutada i més depenent dels diners del Banc Central Europeu no podria vetar ningú. Per tant, fins i tot el setmanari econòmic més influent del món, que era pro-referèndum escocès per organització democràtica, però que va fer campanya pel no a la independència d'Escòcia, acaba dient i reconeixent que aquesta amenaça de veto espanyol no és versemblant. Aquí hi ha hagut un canvi del govern espanyol molt clar de la política d'exteriors, claríssim. Inicialment el tema era silenciar-lo tant com es pogués, perquè no s'internacionalitzés, i en el moment que la Generalitat fa la seva feina, que és un dels objectius, saber què passa però que ho sàpiga tot el món, el govern espanyol desperta i diu ara ens hi hem d'oposar, i és quan activa tots els mecanismes a través de les ambaixades, que això és una estructura espectacular. Algun dia se sabrà, no tenim les xifres, però jo tinc la impressió que això algun dia tindrem un leak al respecte de la quantitat de diners que l'estat espanyol ha destinat
a impedir que Catalunya pogués fer una cosa com és votar. La diplomàcia espanyola a Brussel·les té 3 ambaixades, només una de les 3, que és la representació permanent, que hi ha uns 300 funcionaris, cap dels quals, per cert, és català, i han fet una feina molt activa de contrapropaganda a nivell diplomàtic, això és obvi i conegut. Europa és una unió d'estats, és un club d'estats, i els estats són aliats dels estats. En aquests moments els aliats els té l'estat espanyol, no els té Catalunya. I ja podem anar pel món explicant que tenim tot el dret i tenim la legitimitat, el que vulguem. Els aliats els té l'Estat, entre altres coses perquè són, per dir-ho així, interessos mutus i compartits. Això no vol dir que si un dia Catalunya és un estat, aquests que han recolzat avui a l'estat espanyol siguin enemics de Catalunya, en absolut, perquè si Catalunya fos un estat també seria un aliat. Per tant, des d'aquest punt de vista no hem de pressuposar el que passaria en el futur. Però en la fase actual, en l'estadi actual, els aliats els té l'estat espanyol. La força i els recursos els té l'estat espanyol. Catalunya no els té. Què ha de fer Catalunya? Home, actuar amb una certa, per dir-ho així, intel·ligència i habilitat diplomàtica, que és el que està fent. Tenim contactes directes amb les institucions europees a tots els nivells, però també molts contactes amb altres actors que són igualment importants dins d'aquest ecosistema que és Brussel·les, com poden ser des dels lobbies fins a tot tipus de grups d'interès, think tanks, el món acadèmic, la premsa internacional, ja que Brussel·les acull la concentració de corresponsals estrangers més gran del planeta, i per tant actuem a molts nivells defensant els interessos de país. Hi ha moltes cancelleries, molts ministeris, moltes ambaixades que en aquests moments i amb certa discreció, i si no els poses en una situació compromesa, et diuen tranquils, quan la cosa estigui òbviament llançada podeu comptar amb nosaltres, però no poden sortir ara a dir-ho, perquè automàticament estaran obligats a desmentir-ho públicament i per tant ja has perdut un aliat. Aquí arriba molta informació i molta ben canalitzada a través de Madrid. El que s'està fent a través de la Generalitat és també fer arribar l'altra versió de les coses i de les històries. Hi ha un interès objectiu per part de les institucions europees de saber què és el que està succeint a Catalunya, perquè el que se'ls ha explicat aquests darrers anys per part de la diplomàcia espanyola després han comprovat que no es corresponia amb els fets. Un exemple molt senzill, quan la manifestació l'11 de setembre del 2012 ens vam trobar, en aquell moment estava al Parlament d'Estrasburg, teníem sessió plenària i vaig viure aquells 3 dies des d'Estrasburg. Malauradament no vaig poder-hi ser físicament, però sí vaig poder-ho viure virtualment. I després, és a dir, no el dia anterior, que hi havia molta indiferència, però el dia després hi havia una gran estupefacció i molta sorpresa. L'anècdota, si vols, és que molta gent va començar a preguntar-me què estava passant a Catalunya i com era possible que ells no ho haguessin sabut veure, no s'ho haguessin sabut veure venir, no? L'explicació era molt senzilla. La majoria d'aquesta gent s'informa per mitjans de comunicació que tenen els corresponsals a Madrid. És a dir, molts d'aquests mitjans es van adonar que si volien entendre el que està passant a Catalunya no podien llegir la situació de Catalunya a partir del filtre que els oferia la corresponsalia de Madrid, que havien de tenir corresponsalies aquí. I això va ser un canvi d'inflexió important, és a dir, van començar a entendre que el que estava passant a Catalunya no era un bluff, no era un suflé. Com deia un catedràtic del dret constitucional, això és més aviat un plum cake, si és alguna cosa, no? L'antic ambaixador d'Estats Units a Espanya, Alan Solomon, que em va voler veure a Brussel·les i quan jo li vaig oferir anem a un restaurant discret per tenir una conversa discreta, va dir no, anirem al restaurant del Parlament Europeu, el de la planta 3 de l'edifici Jan, i vaig dir, però si allà hi ha tots els diputats del PP espanyol, i diu, sí, és que efectivament ens han de veure dinant junts. Je dis aux Catalans que l'Union de banque suisse, qui est la plus grande banque suisse et l'une des plus grandes banques mondiales, a déjà organisé des circuits internes pour envisager le départ de la Catalogne et d'avoir une organisation UBS en Catalogne. C'est quand même un signe très important que les milieux économiques suisses considèrent maintenant la possibilité de l'indépendance comme sérieux. És sobretot molt necessari que nosaltres demostrem que s'ha provat tot, que s'ha intentat tot i que no ha funcionat res. És a dir, el fet d'haver-ho intentat tot et legitima moralment per després fer coses que potser en un altre context no te les acceptarien. El nostre deure és primer explicar com seria una Catalunya-estat dins de la Unió Europea, els nostres ciutadans, per quan vagin a votar, tinguin una imatge clara de què s'assemblarà aquest estat,
i segon, doncs, estar tècnicament també preparats. Aquí hi ha un mandat del proper govern de Catalunya, repeteixo, si hi ha aquesta majoria, el proper govern de Catalunya tindria un mandat per començar un procés de converses i sobretot de negociació a nivell de l'Estat per crear les estructures que hagin de conduir el procés. Però no hi haurà una demanda formal. Aquesta demanda formal vindria, en tot cas, més endavant, quan aquesta fase de 10, 20, 12, 18 mesos, 18 mesos que és la xifra que més o menys es planteja. Doncs a partir d'aquest moment ja en parlaríem. No serà, per tant, una declaració d'independència, però sí serà un missatge dient, escolteu, això va de debò, per tant, com a mínim busquem la manera de gestionar-ho de la manera democràtica i política més madura possible. Aquest món, demanar l'impossible, com deia el Cambó, és el camí del fracàs. No? O sigui, tu pots demanar l'impossible, però, esclar, a part de que fas esforços inútils, fracasses. No? I separar Catalunya d'Espanya és impossible. És impossible per raons econòmiques, és impossible per raons socials, és impossible per raons històriques i és impossible per raons humanes, perquè el teixit d'efectes mutus, de relacions humanes de tot ordre que s'han anat generant al llarg de tants segles, això no, es imposible trencar. Yo creo que tenemos que ser algo más adultos y pensar que en democracia es imposible mantener una nación unida si hay una parte importante que además puede discutir sobre sus razones históricas, lo que quieras, pero es evidente que tiene un pensamiento colectivo y que tiene una identidad colectiva que entra dentro de la hispanidad porque está dentro de la península ibérica, pero que evidentemente es diferente a lo que sucede en otros sitios y que tiene el derecho, de verdad, a decidir como adultos. No hay ningún argumento democrático que vaya a permitir que si los catalanes mayoritariamente, que no lo sé si son mayoría todavía, durante mucho tiempo deciden ser independientes, que no lo sean. Tardará 15, 10, 20 o 30 años, pero acabará pasando porque en democracia es imposible de parar algo así, salvo que anule la democracia, que es algo que entiendo que no está sobre la mesa. Yo más bien vislumbro que en cualquier caso va a haber un cierto choque de trenes. Es una opinión. Como vasco me gusta apostar y apostaría no porque me guste eso, sino porque es lo que estoy viendo. Lo que pasa es que tampoco eso es decir mucho, porque ¿cuántos vagones va a tener cada uno de esos trenes? ¿A qué velocidad van a chocar? Bueno, pues eso está por verse. Law is made by human beings. Law is not statute in tablets of stone. This is not the Ten Commandments we're talking about. This is not Moses coming down with the Ten Commandments. It's how you interpret the law. The law is not fixed. We have learned in these islands that law is made by human beings and can be changed by human beings, and that is the way in which the law should proceed. Europa percep que el problema ja no és la voluntat de Catalunya de voler ser, sinó la dificultat que aporta i que ofereix el govern espanyol per poder fer una cosa que democràticament és absolutament, per dir-ho així, legítima en el marc europeu. Ha sido precisamente esos grandes esfuerzos por mantener la unidad de España lo que está provocando la ruptura de España. Nos han dado cuenta de que cuando tú agarras algo muy fuerte, muy fuerte, muy fuerte, lo rompes.